nostre territori compta amb un nou sistema per millorar la gestió del rentat de roba. Durant l'últim any s'han rentat més de 144.000 quilos de roba amb diferents empreses del nostre territori. El procés de rentat de la roba és professionalitzat i específic pel sector de la salut. Tots els productes utilitzats són respectuosos amb el medi ambient, 100% ecològics i testats dermatològicament pels professionals. Amb el nou sistema, la roba està identificada amb un xip que permet identificar el centre i automatitzar tot el procés. Així es garanteix la traçabilitat i se'n facilita el seguiment i la gestió. Les empreses que participen en el procés de rentat són de compromís social i amb perfil inclusiu. Als centres més grans s'ha automatitzat la recollida i entrega d'uniformes mitjançant màquines dispensadores. El nou sistema de rentat aporta garanties i millores destacades, tant pels professionals com pel medi ambient.